El senyor masculí de l'handbol Banyoles no ha començat amb massa bon peu la Lliga de Primera Estatal. Dues derrotes en dues jornades situen els de Carles Ramonet amb un projecte amb diverses cares noves a la part baixa de la classificació. Aquest dissabte els banyolins van caure a casa contra el Sant Esteve de Palautordera per 28-31. El debut davant l'afició al pavelló de la Draga era contra un rival sempre complicat, el que els del Pla de l'Estany no han aconseguit vèncer mai com a locals. El millor resultat va ser un empat a 27 fa dues temporades. Tant Sant Esteve com Banyoles havien perdut en guany en la primera jornada. Els del Vallès ho havien fet en el derbi contra la Roca per 29-33, mentre els banyolins ho havien fet a la pista del Sant Esteve Sarrovires per un ajustat 28-27. Des de l'inici, els visitants van dur la iniciativa, començant amb un parcial inicial de 0-2. La reacció local va permetre empatar 3, però passats els primers 10 minuts, el conjunt entrenat per Maiol Bosch ja havia agafat de nou una renda de 3 gols, 4-7. Malgrat que durant uns minuts la diferència es va estabilitzar a partir de l'equador del primer temps, els visitants van trencar el partit. L'handbol Banyoles va començar a tenir molts problemes per anotar fins al punt que només va poder marcar 2 gols en els últims 13 minuts d'aquest primer acte. El parcial en aquest període va ser de 2-8, amb la qual cosa es va arribar al descans amb un 10-18 que ja deixava el partit molt complicat per als banyolins. Com era d'esperar, no es van rendir els de Carles Ramonet, que a la represa van apujar la intensitat, aconseguint situar un esperançador 17-21 quan encara quedaven 22 minuts per disputar-se. Res més lluny de la realitat, perquè el Sant Esteve, liderat per un Lluís Prat, autor d'11 gols, va tornar a prémer l'accelerador, marxant de nou al marcador i situant-se 8 gols per sobre a 9 minuts pel final. En una nova mostra d'orgull, l'handbol Banyoles va aconseguir maquillar el resultat en el tram final, deixant-lo en el 28-31. En dues jornades disputades, només 5 equips han guanyat els 4 punts possibles. Per diferència de gols, el liderat és per l'Oar Gràcia Sabadell, seguit del Sant Quirze i del Sarrià. A la banda baixa, l'handbol Banyoles ocupa l'avantpenúltima posició, ja que és un dels 3 equips que encara no ha puntuat, juntament amb la Salle Montcada i el Molins de Rei. El proper compromís per als de Carles Ramonet serà novament a casa aquest proper dissabte contra el Palautordera.